Ding-dong, és moment de trucar perquè ara mateix ens convertim en intrusos radiofònics en les residències de personatges molt coneguts i populars. Ens infiltrem en els habitatges més exclusius amb en Jordi Ramoneda a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa de Naomi Campbell. A desfilar! Vinga! Benvinguts als 90. Bueno, en el seu moment, una de les top models més cotitzades del món. I simpatiquíssima. Sí que ho diuen això d'ella, sí. Bé, sincerament, crec que aquesta senyora ha tingut més sessions de fotos que cases. Vale? Perdó, és al revés. Més cases que sessions de fotos. Gràcies, bon dia. Gràcies, adeu Jordi, que vagi bé, bon cap de setmana. Gràcies. Sabem que té un pis a Dubai, que va molt per París i el seu Londres natal. Però ella, ella viu a Nova York. Sí. I voleu que us digui tot el que sé del Està seu... empadronada a Nova York. Ella sí. Ella vota a Nova York. Vota a Nova York. Quan hi ha eleccions municipals, Sí. vota a l'alcalde de Nova York. Voleu que us digui tot el que sé del seu pis? Sisplau. Que té escales. Oh, meravellós. És tot el que sé. Sí. Perquè aquests dies de confinament només ha ensenyat això per les xarxes. Sempre fa el mateix plano que es veuen unes escales per darrere. Sí, vale? Però d'aquelles d'entrada principal que hem vist a les pel·lícules, allò que entren i hi ha unes escales que pugen als pisos de dalt i que es bifurquen, o una escala més normaleta? No, una escala més normaleta. A veure, fusta bona, eh? Això sí. Fusta molt bona. Però jo ho entenc, perquè Naomi Campbell entenc que no vulgui ensenyar la casa, perquè porta una dècada molt tonta immobiliàriament parlant. L'any 2010, la parella d'aquell moment, que era un empresari rus, va dir: carinyo, vull que visquem a una casa, a una illa de Turquia que es coneix com la illa de Cleòpatra. I com serà la casa? Doncs tindrà forma d'ull egipci. Què? Com? Sí. Aviam, que hem vist cases amb moltes formes estranyes. L'altre dia comentàvem que la de l'aeroport del John Travolta, la del l'hivernacle de Justin Bieber, d'ull egipci. Sí, senyor, us he penjat una foto al Twitter. Us haig de dir que veient les imatges de l'edifici no és lleig, però per viure-hi... Saps què vull dir? Clar, sí, ara sí que ho veig. Clar, des de és dalt, impressionant. La disposició des de dalt és ben bé un ull egipci, d'aquells que són uns ulls una mica estranys. A veure, sembla més un pavelló de la Biennale de Venècia que una casa. Exactament això, sí. Això, clar, quan vam planificar aquesta casa, planificar-la, va fer sospitar molta gent amb les teories d'internet, que si els Illuminati, que si vés a saber què... La idea de la casa és que la nineta de l'ull, perquè us feu la idea, era un ecoresort hivernacle gegantí, on viurien tots dos i cultivarien plantes. Que bonic. La primera planta seria vivenda, la segona un hort i la tercera 7 habitacions i 7 lavabos. L'arquitecte era un valencià que es va flipar una mica i quan van arribar a la Campbell, el russo, el valencià, allà a Turquia, a la platja, els senyors turcs els hi van dir: a veure, no us flipeu, que això és un parc natural i ja podeu marxar. I finalment... no van poder-la fer? Aquesta casa no va existir mai. No va existir mai. Però clar, és que fins i tot els il·luminatis van enfadar, perquè van dir: aquestes tonteries només les fem nosaltres, eh? Vosaltres no feu cases en forma d'ull. Total, que el senyor rus ben enfadat s'emporta la Campbell a Moscou perquè ja ha pensat com seria la seva nova casa. Que va dir: si no puc fer un ull, faré una casa en forma de nau espacial. Molt millor, clar que sí. Home, això ja m'encaixa més en una mena d'habitatge, no? Una nau espacial. Que sembla la nau Enterprise, i aquesta sí que la van arribar a construir, eh? Ui, si l'estem veient i és ben bé això, eh? Sí, és com si l'Enterprise hagués volcat, però bueno... Sí, i s'hagués partit una mica per la meitat. Sí, el tio era tan flipat que fins i tot en el pont de comandament és on hi havia l'habitació de matrimoni. Vale? Què passa? Que quan la Naomi Campbell va veure això va dir: mira, estic de tu, dels egipcis, del de Star Trek, de l'arquitecte valencià fins als nassos, i va marxar. Ara aquesta casa de l'Star Trek, que en dic jo, sí que existeix, però està en venda per molt menys del que va costar. Llàstima, ja se sap. Se li ha devaluat la història, eh? Sí, i el matrimoni tampoc existeix. Per acabar, ja veieu que quan parlem de cases, l'important de veritat és a l'interior. Sí, senyor, l'interior és el que sempre ens interessa i en el que ens hem de fixar més sovint. No siguem tan superficials. Jordi Ramoneda, moltes gràcies. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí, a RAC 105.